comte buscava senyera pel seu país. En Carles el cap necessita ajut i li fre ràpidament i acut. Era un guerrer al·lucinant que va lluitar contra els normands. Però a la guerra, que és un horror, deixen a Guifré mig mort. El rei Carles, agraït pel seu ajut, li fa un bonic escut. En Carles suca els 4 dits en el cor del ferit. 4 barres ha pintat sobre l'escut daurat. 4 barres amb el cor, que és pels valors honor.